que em presenten últimament és un rotllo patatero, perquè podrien dir Gabriela Serra, que té 65 anys i ha dedicat la seva vida a intentar canviar el món, punt. Ja està, ho deixem aquí i és més fàcil, no? Perquè si no t'entra una sensació, em feia gràcia quan l'Ivan deia jo tinc 37 anys i encara no he pogut fer cap Constitució. Jo tinc 65 i encara no he pogut fer cap Constitució. I tot aquest sector d'aquí, que passeu dels 15, tampoc. Perquè us heu repartit bé. Hi ha una repartició generacional que m'anirà molt bé a l'hora de poder intervenir, no? L'Ivan ho ha tocat tot. Vull dir, tots els temes importants, l'Ivan els ha anat tocant un a un. Per tant, jo faré alguns apunts sobre el que tu has pogut dir, no? Primer voldria començar dient que aquests dies estem en un moment profundament, podríem dir, interessant, no? Perquè et lleves un dia i algú diu Catalunya és una nació cultural. El senyor Sánchez li donen la secretaria general una altra vegada del Partit Socialista Obrer Espanyol i diu Catalunya és una nació cultural. Y tú dices, defíname nación cultural, ¿no? Porque uno o es nación o no es nación. Pero una nación cultural vol dir que... Nació cultural. T'aixeques un altre dia i sents algú que diu bueno, això serà una mobilització social. El referèndum que demanen és una mobilització social. Tu dius, home, no. El que demanem no és una mobilització social, és una decisió popular, que és diferent. Perquè si hem arribat a reclamar, a exigir la celebració del referèndum, és precisament perquè hem fet molta mobilització social. Per tant, clar que ens haurem de continuar movent socialment, però el que és el referèndum és una decisió popular. Per tant, aparquem també lo de la mobilització social, perquè del que parlem és de decisió popular. Tenim alguns també que ens presenten el referèndum com una acció com sempre. No, els nostres companys de Junts pel Sí que van dir això és com sempre, vostè anirà a votar com sempre, vostè trobarà urnes com sempre, vostè tindrà col·legis com sempre, com sempre. Jo penso que precisament el que haurem d'entomar el dia 1 d'octubre no serà com sempre, perquè no ho hem fet mai, per tant no pot ser com sempre. Serà absolutament divers, absolutament diferent amb el contingut i amb la finalitat. Potser no amb les formes, perquè urnes rodones encara no n'han fet, només les dels peixos, no? I per tant no es pot confondre i tal. Ni no es pot confondre i tindrem col·legis electorals, perquè calen col·legis electorals. I tindrem funcionaris vigilant els col·legis electorals. Doncs potser hi haurà col·legis electorals, però no serà com sempre. No serà com sempre, per què? Perquè des d'aquella... I ara em dirigeixo a aquest sector de la sala i vosaltres us il·lustreu. Sí. Per què? Perquè en aquest país, des que ens vam fer aquell frau, us en recordeu d'aquella discussió entre reforma i ruptura? Hi havia una discussió entre reforma i ruptura en el moment de la transició del franquisme i va guanyar la reforma. I els de la ruptura ens vam quedar una mica parats. Vam fer una reforma. I aquesta reforma ens va portar una Constitució que no va discutir ningú, Ivan, només 7 pares de la pàtria. Eren 7 pares perquè no hi havia cap dona. No hi havia cap dona, i a més no només no hi havia cap dona, sinó que la Constitució, que aquests 7 pares de la pàtria van elaborar, entre ells 2 catalans, era una Constitució monàrquica, era una Constitució neoliberal absolutament, que no feia més que donar un vernís democràtic al capital financer, al capital terratinent, a les oligarquies locals, etc. Era una Constitució que a més era masclista, tan masclista que tot i ser monàrquica només podien ser monarques els homes. Fixa't tu, fins la monarquia no podien haver-hi reines, com a la demòcrata Anglaterra o la demòcrata Holanda. No, aquí havien de ser cavalleros, senyors, no? Una Constitució que a més era profundament centralista, una Constitució, en síntesi, que era absolutament el contrari
de tot allò per lo que les nostres classes populars i la nostra classe obrera, aleshores en teníem molt, ara tothom, o majoritàriament està tothom a serveis, depèn més servicios, no? Però és allò que en diuen serveis, però en aquells moments teníem una poderosa i organitzada classe obrera. Aquella Constitució no era la Constitució per la que havíem lluitat i per la que molta gent va donar la vida. Parèntesis, un anunci publicitari. Ser diputada és raro, val? Deixem-ho en raro, és raro. Però de tant en tant, ser diputada et dona unes possibilitats i et dona uns premis que mai has pensat que els podries tenir. I un dels premis que hem tingut, ara fa 15 dies encara no, és que el Parlament de Catalunya va aprovar la primera llei de derogació de tots els judicis i les culpes franquistes. I això va ser una cosa absolutament novedosa. Això serà una cosa tan novedosa que el Tribunal Constitucional ja ha dit que recorrerà, perquè tot lo novedós queda recorrer. I per això sabem que és novedós, perquè quan el Tribunal Constitucional ho recorre vol dir que és nou. Que és nou, que és bo i que és radical. Per tant, el Tribunal Constitucional ja ens ha dit: és veritat, heu fet una cosa nova i radical. Per què? Perquè no pot ser una llei catalana que estigui per sobre de la peripècia i del pantomima que han fet a nivell de l'estat espanyol. Bé, aquesta llei de derogació dels judicis i les penes franquistes, jo penso que per tots nosaltres és un motiu més de dir aquest referèndum sí o sí el farem. Aquest referèndum sí o sí el convocarem. I sí o sí el celebrarem. I sí, o quasi sí, i segur que sí, el guanyarem. Són tres passos diferents. Aquest referèndum ara només està informat. I només està informat el senyor Millo, el virrei a Catalunya, antic company d'escó, perquè els teníem aquí al costat. I si veieu la tele, quan veieu a la CUP, hi ha el corredor i aquí al costat tenim aquella cosa alta, jugador de bàsquet, que es diu García Albiol, i tenim el PP just aquí al costat, vull dir que tenim així una proximitat. El senyor Millo, quan era diputat, ja se li veia el perfil, però ara ha tingut ja la certesa d'anunciar-nos què? D'anunciar-nos que al tanto, perquè podem aplicar una part de l'article 155 de la Constitució. L'article 155 és el que diu que en cas extrem a l'Estat, el govern espanyol pot intervenir les autonomies i que per tant es podrien convocar eleccions autonòmiques des del govern espanyol. Això és pràcticament impossible perquè haurien de fer molt recorregut, però és una amenaça. Hi ha una altra amenaça que van sortir un dels membres de la Junta de Caps d'Estat Major que va dir: el ejército español tiene armamento para acabar con el referéndum catalán. Tranquils, que no vindran els tancs per la franja de Ponent. No vindran, perquè entre altres coses esperaran els aragonesos. Vull dir, hem de pensar que no estem voltats absolutament de feixistes espanyolistes de merda. No, hi ha gent que pot ser no independentista, però que no està disposat a que aquí se'ns trepitgi de la manera més feixista que hi hagi. I per tant, siguin o no siguin independentistes, el que no voldran moltíssima gent de l'estat espanyol és que aquí se'ns trepitgi com si fóssim una merda penjada d'un pal parlant en clar. Per tant, els tancs els pararan els aragonesos a la franja de Ponent, i les aragoneses també. Referèndum hi haurà, més enllà del 155. Referèndum hi haurà, no només convocat, sinó celebrat, perquè jo penso que ja hem demostrat excessives vegades, i hem demostrat amb molta insistència que hem sigut capaços de passar de la dissidència, d'estar en desacord amb aquell estatut que, fixeu-vos, la reforma de l'estatut va ser aprovat pel Parlament català. A la CUP no ens agradava massa aquell estatut, estava retallat, ja era retallat d'inici, però era millor del que teníem. Va ser aprovat pel Parlament espanyol, va ser aprovat pel Senat espanyol i va ser qüestionat per al Tribunal Constitucional. I un es pregunta, i aquest Tribunal Constitucional, qui l'ha triat? Doncs aquest Tribunal Constitucional són 12 galifardeus que són triats pel govern, pel Senat, pel Parlament i pel Poder Judicial. O sigui, són triats no per la ciutadania, no per al conjunt de pobles de l'estat espanyol, sinó que són triats per unes jerarquies que ja existeixen institucionalment. Aquests 12 personatges són els que tenen la potestat de dir
què pot i què no pot fer la ciutadania. I tenen la potestat de dir què prohibeixen i què accepten. I aquests 12 senyors tenen, sobretot a partir de la reforma del Tribunal Constitucional, que precisament va fer el PP en contra de tota l'opinió de les organitzacions de dret internacional que el van denunciar i que ho van acusar, la reforma del Tribunal Constitucional. Per què la reforma del Tribunal Constitucional? Per fer que aquests 12 personatges no només orientin, no només assessorin, sinó que es converteixin també en executors de decisions que pren el Tribunal Constitucional, cosa que fins fa 2 anys això era impossible. Per això avui el govern s'empara, s'amaga, es disfressa darrere del Tribunal Constitucional, perquè ja no és el president Rajoy, ja no és el govern, sinó que és el Tribunal Constitucional, un organisme autònom, tothom sap que la justícia és autònoma, no? Un organisme autònom, un organisme triat al marge de les forces polítiques, cometes amb lo de forces polítiques, i per tant un organisme que se li deu un respecte per la seva independència. Mentida es feita, absolutament mentida. Tenim un Tribunal Constitucional absolutament venut a les forces majoritàries d'aquest país, que avui són precisament el PP, i valgui dir-ho perquè s'ha de dir amb el suport indiscutible de Ciutadans i del Partit Socialista Obrer Espanyol, que va aprovar part d'aquesta reforma. Per tant, aquest Tribunal Constitucional, que avui és la suma, jo podria dir, avui el que hem tingut al Parlament, suposo que us heu enterat, han vingut la Guàrdia Civil a buscar documentació vinculada al 3%. Nosaltres estàvem tranquils perquè és el que la conducta del 3% no té res a veure, però sí, han fet remor per allà i han estat buscant papers i tal. Bé, aquest Tribunal Constitucional és la suma de la Guàrdia Civil, de la Fatxenda Universal i local, en fi, és un organisme que fins i tot tenen acordat, i això val la pena que se sàpiga, tenen acordat que a partir del moment zero, i el moment zero va començar quan es va presentar ja la primera acceptació del referèndum, el debat de política general, que va ser quan es va investir el president Puigdemont, a partir d'aquell moment, qualsevol presa de decisió, qualsevol proposta, qualsevol informació de futura activitat que pogués fer el govern espanyol, el govern català, perdó, o el Parlament de Catalunya, seria immediatament qüestionada, immediatament recorreguda pel Tribunal Constitucional. I aquesta és la situació que estem ara. Ara tenim, a part de l'expresident i exconselleres que van ser atacats i que avui ja s'ha dit que els demanen 5 milions d'euros, no? És curiós, això també, vull dir, els lladres han de pagar, però que se sàpiga que aquests no els han jutjat per lladres, els han jutjat per fer la consulta del 9N. Resulta que tenim xorissos de primera magnitud que han estat jutjats. Clar, després alguns pobres es suïciden, això és un altre problema, vull dir, no cal arribar a aquest extrem, però vull dir, tenim una quantitat de xorissos que han sigut jutjats i que no se'ls ha demanat que tornin ni un duro, i en canvi aquests senyors i aquestes senyores, perquè hi havia 2 conselleres que simplement van fer allò que la població deia que havien de fer, els hi posen unes càrregues financeres tremendes. De fet, és la llei de seguretat ciutadana, és la llei que els moviments socials coneixem molt bé, és la llei que els sindicats combatius coneixen molt bé, és la llei que els moviments, insisteixo, coneixem molt bé perquè és la llei que ens apliquen amb multa rere multa rere multa rere multa cada vegada que fem una manifestació il·legal, cada vegada que hi ha un petit aldarull, cada vegada que hi ha alguna cosa que atenta contra la seguretat de l'Estat. Per tant, és aquesta llei de seguretat la que ens apliquem. Però farem el referèndum. I farem el referèndum, i continuo, perquè estem ja cansats de dissentir amb aquest tema. I estem cansats ja de resistir. Ja hem resistit. Des del 2010, que va haver-hi la sentència del Tribunal Constitucional amb el tema de l'Estatut, hem resistit.